comencem fent una petita introducció al context dintre del qual s'organitza aquesta taula. Jo sóc Cristina Borderías, la comissària del projecte, dir que aquest projecte sorgeix en principi d'una proposta del comissariat de programes de memòria de l'Ajuntament de Barcelona, que va prendre la iniciativa d'organitzar arran del 40 aniversari de les primeres jornades catalanes de la dona del 76, volia des de l'Ajuntament reivindicar, honorar i transmetre la memòria del moviment feminista del 76 a les noves generacions i reconèixer el valor del llegat ètic-polític d'aquest moviment dintre de lo que és la memòria pública de la ciutat. Per tant, és una iniciativa de l'Ajuntament que em va contactar per organitzar un projecte que en principi era un projecte molt obert, del qual vam decidir no fer una exposició més, encara que hi ha alguns elements expositius a baix, sinó que vam pensar en donar la paraula a les dones feministes, membres del moviment feminista, dels grups feministes de l'any 76, perquè elles mateixes prenguessin la paraula per explicar la seva experiència, donar-li sentit des del moment que vivim avui i per possibilitar aquesta transmissió de la memòria vam organitzar aquestes taules rodones que s'estan fent en els districtes, dos taules en cada districte. Les persones que hi participen en aquesta taula són diferents en cada taula. Per tant, si alguna de les aquí presents vol fer un itinerari per tota Barcelona, sentirà veus diferents i temes diferents i experiències diferents, i invito a fer aquest itinerari. L'Ajuntament està fent un esforç molt notable, crec jo, perquè ha desenvolupat una web. La direcció d'aquesta pàgina web la teniu en el quadríptic, que suposo que hi ha quadríptics per repartir, llibrets per repartir en els districtes. No, no n'hi ha. En principi hauria d'haver, perquè en tots els districtes s'han enviat quadríptics i llibrets. L'altre dia a l'Eixample es van repartir, i si no, s'hauria de posar remei a això, perquè ha degut haver algun tipus de problema. M'estranya molt que no hi siguin aquí. Són aquests quadríptics en el qual hi ha tot el llistat de les taules, que es fan als diferents districtes, els noms de les persones que participen en els diferents districtes, els dies, els llocs, etc. etc. I també en cada districte s'estan passant dues pel·lícules. Aquí es va passar ja a Sufragistes, la setmana passada, crec, no? I es farà una altra taula dintre d'uns dies i també una altra pel·lícula. I aquest plantejament dels temes de les taules i les pel·lícules es va fer d'acord amb els districtes. Se les van donar opcions i el districte va dir la seva també en certa mida per triar una mica el tipus de programació que volíem fer, no? Llavors la idea és, no sé si aconseguirem o no, però la idea inicial era intentar que en aquest diàleg, que a vegades parlem de diàleg intergeneracional, poguéssim parlar, diguéssim, les generacions dels anys 70 amb les joves, que en aquest cas sou vosaltres, i en aquest cas penso que encara que hi ha alguna jove, segurament a les experiències que es puguin explicar des d'aquesta taula segur que vosaltres teniu molt a afegir. De totes maneres, encara que el públic jove, o tan jove com nosaltres volíem, no estigui avui aquí present, és important també que reconeixem el valor de les filmacions, encara que a vegades impressionen una mica, però de les filmacions que s'estan fent de tots els actes, que es pengen també en aquesta web. De manera que les que no vareu venir a la inauguració que es va fer en el Borne, en el qual la
l'alcaldessa va participar també la Mireia Bofill, i vaig participar jo, que va ser un acte bastant emotiu i bastant maco, crec, amb molta participació, està penjat ja a la web, de tal manera que ho podeu veure i podreu després sentir totes les taules, totes les intervencions, de manera que les joves en algun moment, present o futur, a lo millor s'interessen per les experiències del moviment feminista d'avui, el fet que es gravi, el fet que es pengi en una web oberta, doncs pot permetre aquesta transmissió i vosaltres li podeu ensenyar a les vostres filles, netes o les joves que teniu al voltant. Per tant, penso que d'alguna manera això estarà, no? Jo com a historiadora que sóc, que no sóc una altra cosa, doncs m'interessa molt que això perduri d'alguna manera, perquè és una eina, penso, important perquè aquesta memòria perduri i es pugui transmetre. Per tant, jo penso que avui, aquí, ara, poder farem una reflexió en comú entre les experiències de les persones que estan en la taula, que ara mateix us presentaré, encara que crec que no necessitem presentació, vosaltres, que segurament vareu viure també aquests anys i aquestes experiències des de diferents llocs, i estaria bé poder compartir. Bueno, jo he d'excusar, i penso que és una llàstima, que no estigui aquí avui Empar Pineda. Empar Pineda, que havia de moderar aquesta taula, que va ser precisament cofundadora de la Coordinadora Feminista de Barcelona, que va participar activament en les primeres Jornades Catalanes de la Dona i que ha tingut, diguem, una militància feminista molt activa durant tots aquests anys, que és membre del col·lectiu Etària i de diversos grups del col·lectiu LGTB per a persones grans i de la Fundació 26 de Desembre. Llavors, bueno, és una llàstima i l'he de substituir jo, i bueno, jo penso que sí, que és una llàstima. I és una llàstima també que no estigui Carmen Alcalde, que també és escritora i periodista feminista, que també l'any 76 va fundar la revista Vindicació Feminista, que suposo que moltes de vostès o de vosaltres recordareu, amb la Lídia Falcón, escritora, periodista, novel·lista, etc. I que és autora, a més del llibre que igual conocen, La mujer en la guerra civil, que editó Cambio 16 en el año 76, que es un libro importante. Bueno, los vamos a echar de menos, pero de todas maneras yo creo que las personas que participan en esta mesa, que hemos denominado Lo que es personal es político, que es un lema del movimiento feminista de los años 70 y sobre el cual queremos reflexionar, nos acompaña, empiezo por María Victoria García Gaitero, porque es del distrito, ¿no? Sí. Por cortesía, diplomada en Magisterio por la Escuela de Magisterio de Tarragona, impulsora y presidenta de la Asociación Elisenda de Montcada y miembro de la Taula de Dones de las Corts, representant també de les Corts al Consell Municipal de Dones de Barcelona i membre del Consell Nacional de les Dones de Catalunya. Ha estat molt activa també en els temes de coeducació i, per tant, que ha sigut un dels temes del feminisme durant algun temps. I encara. I va rebre també la Medalla d'Honor de Barcelona el 2007 en reconeixement dels seus mèrits professionals. Mireia Bofill, Abelló, traductora, editora, activista feminista des dels anys 60, per tant, hi havia moviment feminista abans del 76, que a vegades això no es té en compte. Va participar en l'organització de les primeres Jornades Catalanes de la Dona, també de les Jornades de commemoració dels 20 anys de feminisme a Catalunya, en l'any 96, i també de la quarta Fira Internacional del Llibre Feminista a Barcelona, en l'any 1990. Va ser cofundadora de Dones en Lluita, en l'any 1977, i va formar part també del col·lectiu editorial La Sal, que va ser molt important a Barcelona, Edició de les Dones, que va ser alguna cosa més que una editorial, no? Un nucli del moviment feminista a Barcelona, entre l'any 1979 i l'any 1990. I avui dia continua sent membre de Caladona i del grup Dones i Treballs, i va participar també en l'organització de les últimes Jornades Feministes, radicalment feministes, que es van celebrar precisament el juny
de l'any 2016, de l'any passat. I finalment, Montserrat Minovis, periodista, ha treballat a Ràdio Popular de Figueres, també a Ràdio Espanya de Barcelona i a Ràdio 4 de Ràdio Televisió Espanyola, la primera emissora de ràdio en català, militante política, feminista, participó muy activamente también en la organización de las primeras jornadas catalanas de la dona en el año 76, una persona que fue muy importante en la organización de estas jornadas. Ha sido presidenta fundadora de la Asociación de Donas Periodistas de Cataluña, cofundadora de la Xarxa Europea de Donas Periodistas y es actualmente la presidenta de la Xarxa Internacional de Periodistas y Comunicadoras de Cataluña, una associació que ha creat un diari que, si encara no haveu llegit, us recomano, La Independent, que va ser, a més, el primer diari que va publicar una notícia sobre l'acte inaugural al Borne de l'altre dia, que també es pot... Perdó? No. No senten? Ah, ara sí? Perdó. Són molt direccionals, aquests micros. Ah, sí, sí. S'han de deixar molt. Doncs ha creat La Independent, que és una agència de notícies amb visió de gènere i que podeu trobar en www.laindependent.cat i per tenir una visió alternativa i de gènere de les coses que passen a la ciutat i al món, pues, us recomano. I bé, passem doncs, al debat amb algunes preguntes inicials que faré una mica per encetar aquesta conversa, aquest diàleg. I també invitaria a que, a part de les respostes que es puguin donar des de la taula, al públic a la sala, o vosaltres, no? Podeu també intervenir si us sembla que teniu alguna experiència a aportar o alguna reflexió a fer, que segur que la teniu. Jo ho sento molt no poder continuar parlant en català, així que hablaré en castellano i crec que cada una de nosaltres pues, s'expressa en la llengua que li permet comunicar-se millor, i en mi cas el català, com ha sido evident en els primers minuts, pues, no és con la que me manejo mejor. Bien, comenzaré tal vez diciendo que las primeras jornadas no son el punto de partida, ¿no?, del movimiento feminista, sino un punto de confluencia de movimientos y de grupos muy diversos, de mujeres profesionales universitarias, pero también de mujeres de clases populares. Y sobre todo los grupos que participaron a través de las vocalías, ¿no?, de los barrios, a partir de mujeres de determinadas localidades, mujeres de sindicatos, de partidos políticos, algunos grupos incluso de fábricas, de fábricas de la ciudad y de sus alrededores. Tan solo con ver la lista y en el librito que debería estar pero no está y que supongo que en algún momento se os podrá hacer llegar o podréis pasar por aquí a recoger, tan solo con observar el listado de grupos de mujeres que participaron en estas primeras jornadas, se puede contemplar esa gran diversidad de orígenes y de planteamientos y, por lo tanto, la transversalidad del movimiento feminista o lo que en otros momentos tal vez se habría llamado interclasismo y que nos permite desmitificar una idea que a veces se ha barajado, sobre todo entre los historiadores y entre algunos políticos cuando dicen que el movimiento feminista era un movimiento pequeño burgués, de mujeres de la burguesía, sin ningún tipo de compromiso político, egoísta, tan sexista como el machismo y que solamente se interesaba por los intereses de las mujeres. La película Sufragistas, que se proyectó aquí la semana pasada, da cuenta también de la importancia de las mujeres de clases populares en lo que fue también el sufragismo británico. Y por lo tanto, yo creo que reflexionar sobre las primeras jornadas nos permite una mirada también sobre nuestra historia pasada muy interesante y que permite deshacer muchos estereotipos. Y podríamos decirlo también
que mirando estas jornadas y viendo las actividades del movimiento feminista, se puede tener una visión probablemente de la transición política muy diferente a la que estamos acostumbrados a oír, y ese podría ser un tema de debate interesante, aunque no es el que nos ocupa aquí. Bien, vosotras participasteis muy activamente en la preparación, ¿no?, de las primeras jornadas y en su desarrollo, y desde entonces habéis mantenido una militancia activa, muy activa, en el movimiento feminista. Y desde vuestra experiencia en esos años, me gustaría hacer algunas preguntas. Y la primera, me interesaría que nos explicarais un poco, o que nos hablarais un poco, de vuestra militancia antes de 1976, qué es lo que os lleva a ese feminismo, o cómo vivisteis esos primeros años del feminismo, qué prácticas, qué grupos, qué reivindicaciones, qué relaciones con otros grupos, y cómo se llega, digamos, a desembocar en esas primeras jornadas, y qué cambian, ¿no? ¿Qué cambia esas primeras jornadas en vuestra militancia feminista, en vuestras vidas y en, digamos, lo que es el feminismo en la ciudad en ese momento? Montse, por empezar, por donde hemos terminado antes, ¿te parece? Bona nit. Sempre és agradable mantenir aquest intercanvi i aquestes reflexions sobre un període de la nostra història que, tant com a dona com a professional, m'ha marcat moltíssim. Com deia la Cristina, la militància feminista, en el meu cas concret i en moltes d'altres companyes amb les quals vaig conviure a partir de començaments dels anys 70, que és quan jo vaig venir a Barcelona a estudiar i a treballar, em venia donada per la meva activitat universitària, perquè a part de treballar a l'Editorial Nova Terra, de treballar a Ràdio Espanya de Barcelona en principi, i d'estudiar filosofia i lletres, em vaig implicar també molt políticament, però era el normal en aquells moments, perquè ja sigui a través de la universitat, ja sigui a través de la pròpia professió, gairebé cadascuna de nosaltres havia fet una determinada opció política. I segurament el més rellevant i el més destacable de tot és que a través de la universitat van confluir diverses ideologies polítiques. Crec, la Mireia em corregirà i la Victòria segurament, que reflectia també una mica el mateix esperit de l'Assemblea de Catalunya. Totalment, que és que hi estava representada absolutament tothom. Si ara hi ha més diferències, entre cometes, entre esquerra i dretes, en aquell moment, com que hi havia un objectiu comú polític molt clar i molt definit, que era acabar amb la dictadura franquista, doncs les confluències des d'un punt de vista feminista es van anar estrenyent d'una manera extraordinària. Fins a tal punt que jo en aquells moments militava Unió Democràtica de Catalunya. Com jo. Eh? Com jo. Sí, exacte. Però després vaig anar fent el tom a l'inversa, és a dir, quan la gent d'esquerres es fa de dretes, jo que militava en un partit demòcrata cristià, crec que es defineix molt més bé, i un partit històric a Catalunya amb una tradició republicana important, vaig anar decampantant després més cap a l'esquerra. Com jo. I en el moviment feminista es va donar claríssimament bé aquesta mateixa circumstància. Perquè a partir de la universitat és quan diverses dones que comencem a pensar que la dictadura d'en Franco es pot acabar qualsevol dia, això a l'inici dels anys 73-74, van començar a fer reunions. Vam agafar una eina institucional que hi havia, que era una associació de dones universitàries a la Universitat de Barcelona, que en aquells moments hi presidia la Trinidad Sánchez Pacheco, dissortadament ja morta, i Marina Bru, entre d'altres. Hi havia dones tant del PSC com del PSUC, com de l'MCC, com la mateixa Empar Pineda, o
En aquest cas, Vindicació Feminista la deixaria una mica a la banda perquè segurament era la que tenia una ideologia claríssimament i radicalment feminista, i en canvi nosaltres teníem, exercíem allò que en aquells moments es va dir la doble militància, doncs vam confluir d'idees i es van començar a reunir de manera esporàdica i una miqueta compulsiva fins i tot, no, Mireia? Sí. Perquè tan aviat ens trobàvem a casa d'una, com estava al despatx de casa d'una altra, com ens trobàvem doncs, en una parròquia, és a dir, tots els llocs eren bons per poder fer pinya, per poder parlar de quina manera les dones podíem influir en quan s'haguessin de prendre decisions polítiques dins ja, si no de la transició democràtica, de la transició democràtica anant cap a la democràcia. I això crec que va ser el que va fer esclatar d'una manera o altra la proposta de tirar endavant unes jornades catalanes de la dona. Prèviament hi havia hagut, si no recordo malament, la trobada de Madrid i una de Granada. Sí, la primera de Granada. La primera de Granada, després una altra a Madrid. I això també ens va estimular. La de Madrid sí que hi vaig anar i la de Granada no. I això ens va estimular a totes a que aquí havíem de fer alguna cosa en concret també. A més, tenint en compte que la unitat tant de criteri polític com feminista era important, malgrat que hi havia, diguem-ne, aquestes diferències, diguem-ne, amb el moviment feminista concret i amb les que hi practicàvem la doble militància, la política i el feminisme. Perquè enteníem que si no fèiem política no podríem canviar les coses. De fet, jo continuo pensant una mica el mateix. Si les dones no assolim el poder, ja veieu com ens van les coses. Hem anat fent passeig de mica en mica, hem aconseguit unes lleis d'igualtat, hem aconseguit tenir presència escadossera en els consells d'administració. En els mitjans de comunicació, poques dones en llocs de rellevància i en llocs de direcció. Però en canvi sí que hi ha algunes millores de les quals no podem renegar de cap de les maneres. Jo crec que tot plegat va fer un garbús. I aleshores va ser el moment en què definitivament van decidir que es havien de plantejar aquestes jornades amb un debat ampli i extens entre totes nosaltres, i és quan es va decidir fer-les el mes de maig de l'any 1976. Hi va haver problemes, sobretot amb l'idea, aquesta més generalista que ja us deia fa un moment, d'aquelles que explicitaven només única i exclusivament la militància feminista i les que creiem en la doble militància. És a dir, per canviar coses necessitem moure el món de la política. Però tot i així, vosaltres també ho sabeu, perquè algunes de vosaltres les vau viure, altres segurament heu fet una mica de meroteca, l'èxit va sorprendre la pròpia empresa. Ens vam veure desbordades, totalment, totalment. I en el llibre que encara existeix, que tant la Maria Aurèlia per una banda com la Teresa Pàmies van tenir la santa paciència d'anar recollint dades de tot el que s'estava celebrant aquests tres dies en el Paranimf de la Universitat de Barcelona, hi ha unes conclusions finals que són d'un radical extraordinari. Algunes dones es van despenjar d'alguns dels punts concrets perquè consideraven que eren excessivament radicals. Però la veritat és que la unanimitat pràcticament va ser total. Jo et deixo perquè si de cas ja anirem intervenint, perquè si no vull monopolitzar tampoc la paraula. Però diguem-ne que la base estrictament d'aquest impuls d'intentar unificar els criteris feministes parteix del món polític. S'integra la societat civil, perquè en aquells moments ja començava a haver-hi certa activitat important en les associacions de veïns dels barris, on moltes ja havien creat els seus grups de dones, i allò es va estar estenent d'una manera realment extraordinària. Un apunt més, només dic que al final de les jornades aquestes diferències es van evidenciar de manera claríssima. Vam continuar aquelles que fèiem doble militància, es va crear per una banda Cala Dona i per una altra banda l'Associació Catalana de la Dona.
Bueno, es va crear la coordinadora feminista. Sí, la coordinadora feminista, primer, perdona. No, ja, no, no sí. Ja la, perdona, sí. Però la coordinadora convivien... Sí, jo crec que jo, com que parlo de Nadal, em sembla que em sentiran igual. A la coordinadora feminista convivien doble militants als inicis, tothom sí. Excepte l'Associació Catalana de la Dona, i va ser l'any 81, després de les jornades de Granada, quan va haver-hi una escissió i van quedar les, és a dir, les que eren no doble militants es van separar, no? van muntar l'Assemblea de Feministes Independents, que aquí hi ha la Carme Alemany, que després si algú vol saber ens en veig que jo d'això. Bueno, no, era no, només per, no, per una mica, no, perquè, no, perquè que la dona és continua, posterior. Continua, perquè que la dona és posterior. La Mireia és de reconèixer que té molta més memòria que jo, perquè recordo alguns fets molt puntuals i d'altres que em costa més recordar-los, perquè la Mireia de tant en tant me'n fa memòria. No, jo el que m'agradaria, si aquesta visió que ha donat la Montse des de la seva experiència, no? Que va ser aquesta de partir de lo polític per anar a lo feminista, és també l'experiència de la Mireia, en fi. No. Ens podries explicar doncs quina altra... No, és com diferent, que no vol dir que no sigui política, no he militat mai a cap partit, i en realitat jo crec que arribo al feminisme com a partir de l'experiència viscuda, és a dir, de la contradicció entre la vida que tu vols i la vida que et ve imposada al model. I jo em penso que això és veritat per unes i per altres, per tant, i jo crec que això és el que va fer l'èxit de les jornades, que hi havia un moment en què el model de dona que ens proposaven, no? A l'escola, les lleis que hi havia, els costums, tot el model de dona que ens imposava no tenia res a veure amb el que volíem, segurament passava sempre, però hi va haver un moment en què era realment molt, molt contradictori i aleshores a les jornades això va canviar. Les jornades, és veritat que va confluir, això va ser el que va ser important, però les jornades també van ser tan radicals perquè evidentment hi havia el col·lectiu feminista i hi havia grups molt radicalment que plantejaven tot això. Per exemple, totes les jornades van tenir molta efervescència, totes les ponències, però jo recordo que la ponència que va ser per mi, i crec que va ser la que parlava de sexualitat, sí. Perquè esclar, entre la repressió que vivíem en aquell moment i el que eren els desitjos, i cada cop allí 500 dones reunides comencessin a explicar-se les seves vivències, els seus desitjos, els seus problemes, i tot això, clar, va ser com una catarsis. També em sap greu que no estigui aquí, però també vull recordar que, per exemple, l'Empar Pineda, que aleshores era del moviment comunista i estaven doncs, a comissions obreres, però dins del sector més radical i tal, elles van anar a les Jornades Catalanes de la Dona escèptiques, és a dir, no van participar en l'organització i van anar allí a mirar, a veure què passava i a veure com anava. És que jo, com que tinc una memòria fotogràfica, sí. Recordo allò, estar i recordo l'Empar Pineda prenent notes frenèticament i fent cares, perquè és com que sé, bueno, allò de que va caure del cavall allí, no? Com sé, per dir d'alguna manera, és a dir, que en aquell moment, no? Com havien anat pensant això, veure aquestes burgeses, no? Pel moviment comunista i aquest moviment d'extrema esquerra, encara que fossin del PSUC, també eren burgeses, no? Doncs, i aleshores era veure, no, aquí hi ha coses de veritat, i bueno, i cal dir que de seguida van ser molt, molt, molt actives. Bueno, ho dic jo ara perquè ella no hi és, però segura que ho explicaria, la Núria Casals, que també era del seu grup, ho ha explicat per escrit, vull dir que no és una cosa que jo m'invento ara. I respecte a mi, doncs jo la veritat és que ho faig conèixer a totes gràcies a les jornades i ja us he conegut per sempre més i hem seguit treballant juntes sempre.
Jo estava en un grup d'autoconsciència, que això què vol dir? Que érem 10 o 15 dones que ens reuníem una vegada a la setmana i que parlàvem de les nostres coses, però parlàvem, però com que érem dones també actives, polititzades en un altre sentit i que volíem canvis, doncs clar, parlàvem de les nostres coses relacionades amb el que passava en el món. I d'alguna manera vèiem que no era el problema nostre de com ens organitzàvem nosaltres la nostra vida, sinó que era realment un problema social, que és això, en el fons quan diem el personal és polític. Doncs jo realment, la meva arribada ve molt a través d'això, és a dir, que el lema aquest, que no és que no el vam inventar aquí, que ve de fora, que ve dels Estats Units, de França, etc., però que realment venia com en ell el dit, no? Perquè era realment el que fèiem en el grup. I aleshores es va convocar, com que era l'any internacional de la dona, la meva vivència, es va convocar una assemblea per dir que s'havia de celebrar l'any internacional de la dona, s'havia d'aprofitar aquesta vinentesa per fer tota una moguda, que tu deus saber més, millor que jo, perquè tu devies estar entre les convocants. Jo vaig anar allà de públic, vaig dir no sé què, i aleshores una se'n van agafar i ja mai més se'n van deixar escapar i encara ho tenen atrapada. Volia dir que un fet important en aquest sentit va ser que l'Associació Amics de les Nacions Unides va ser qui ens va aixoplugar i qui ens va, diguem-ne, emparar des d'un punt de vista polític, perquè evidentment per fer unes jornades d'aquestes característiques, tot i que estàvem ja a començaments del 76, no era tampoc fàcil des d'un punt de vista de permisos administratius. O sigui, una banda, l'Associació d'Amics de les Nacions Unides, on ens hi solíem reunir també de tant en tant, i per una altra banda, la universitat que ens va aixoplugar per poder fer les jornades, van ser el nostre paraigua, diguem-ne, per poder tirar endavant. Clar, que vam necessitar molts paraigües, perquè encara era l'època en què no podies reunir, i per tant, doncs, coses que feien a cases particulars, i els despatxos d'advocats, i els amics de la ONU que ens acollien, les esglésies, algunes parròquies que també eren on es feien molts dels actes, i bé, i per una banda, va ser un procés llarg, perquè va ser més d'un any, fins que es van organitzar i que ens vam estar reunint. Mira, els amics de la ONU ens reuníem cada setmana, que per exemple de Unió Democràtica venia la Rosa Grisó. I després perquè ella més a més era de l'Associació Amics de les Nacions Unides i periòdicament anàvem recorrent diferents cases i curiosament és que a més a part de fer les nostres reunions, com la Mireia que venia d'un grup diguem-ne més de reflexió personal, també teníem altres grups en els quals ens integraven. Perquè recordo que amb la Marta Pessarrodona, per exemple, també vam crear un grup en què ens trobàvem per parlar, com tu deies, de les nostres coses, de les que ens afectaven a nosaltres personalment com a dones. I després això ho expandíem a través del grup més organitzat que ja ens estàvem posant en marxa per crear les jornades. No sé per què hem fet aquest desordre, però com que després voldrem donar la paraula, igual no tindrem molt temps, jo hi ha una cosa que volia fer avui. El dia que vam presentar tot aquest projecte amb la Cristina i tal, jo ja vaig recordar i vaig dir que moltes no estan entre nosaltres, i aquell dia vaig recordar sobretot a Maria Àngels Campmany i a Montserrat Roig, però avui jo volia recordar molt especialment a la Núria Pompeia. La Núria Pompeia va fer el cartell de les jornades, aquell cartell que hi ha una dona que és com un titella i totes les dones van a tallar-li les cordes i tot això, però a més ella va ser molt activa en la preparació i en tot de les jornades, i també la seva casa havia estat per les jornades i per altres coses, perquè l'Assemblea Catalunya també s'havia reunit moltes vegades a casa d'ella i tal, és a dir, havia sigut una dona d'això. I aleshores, també, els seus dibuixos, les que els coneixeu i tot això, de fet, el que fan
és això que hem dit, que el personal és polític, vol dir com aquestes coses que vivim o les dificultats que vivim en la vida quotidiana o la vida de les dones en general, com això no és una cosa privada, sinó que realment és una cosa social i és el sistema i tots els seus dibuixos són una denúncia d'aquest sistema. Però de la Núria Pompeia potser és menys conegut, que també és escriptora. I va escriure tres llibres, el primer és aquest que tinc aquí, que diu 5 cèntims, que són una sèrie de contes que relaten molt bé la vida quotidiana, diguéssim, la vida de les dones d'aquell moment. És veritat, les dones d'una certa burgesia, que era la que ella, la que ella pertany i d'on ella, la que ella viu. I jo aleshores només ho vull llegir, dos paràgrafs d'aquest llibre, que em sembla que el que hem estat comentant surt aquí perfectament bé. És una dona que s'està com separant del seu marit i li escriu una carta i aleshores explica el procés, i només us llegiré un trosset. I explica, diu, com la seva educació la va portar doncs, a trobar-se ficada en aquella situació en què es trobava amb un matrimoni que no funcionava, tot això. I diu, van fer-nos identificar desig i sentiments en una sola emoció. I així, tota la brutícia de les passions carnals s'esbandia i es purificava en les aigües transparents de l'afecte i de la devoció més enlairats. I ben guarnida amb aquestes garanties, quan tota la meva sang i el meu cos dels 20 anys bullia i em trasbalsava tota, jo, quan un noi, tu, em tocava només la mà, estava segura que jo era el senyal tan esperat. Estava enamorada i aquell noi me l'estimava com una boja. I corre cuita a casar-me amb ell per poder tenir-lo als meus braços i entre les meves cames, que era el que de debò volia. I cada vegada que saciava el meu desig pecaminós i vergonyós, cada volta que intercanviava del nostre plaer, la tendresa i l'amor creixien i redimien la meva naturalesa animal. I cada cop, així com el plaer és efímer i aviat oblidada la sensació, els sentiments perduraven i m'anaven cargolant i collant a l'ordre i al matrimoni. I aleshores ella, pues, o sigui, jo crec que és així significatiu, o sigui, dir, com em vas enganxant. Bueno, escriu tota aquesta carta tan llarga, és que ara us llegiré el final, i al final, quan ja ha fet tota aquesta carta i ha explicat tot aquest procés, l'estripa i la llença, agafa els plecs de paper, cada un dia els tira al vàter i aleshores li deixa aquesta nota, que jo crec que també és molt Núria i a més també diu molt del moment. Diu, Ernest, no m'esperis, a la nevera hi ha una mica de tall rodó i pèsols de migdia, el vestit dels piquets és a la tintoreria, el rebut és a sobre la meva taula, les botes d'en Xavier són a pujar mitges soles, a la taconador de la cantonada, mirant a mar, estaran llestes dijous. Per fer anar la rentadora, després de ficar la roba al bombo, es prem el botó de la C i es fa girar la rodona fins al número 5. A l'esquerra hi ha un calaixet. S'obre i s'hi posa el sabó. Al cap d'una hora i mitja ja es pot treure i estendre. S'han de comprar dues bombetes de 100, cotó fluix, perdoneu, bosses d'escombraries, formatge, desodorant i la xocolata gairebé no en queda. Les plantes les rego cada dimarts, la dona de fer feines la pago cada divendres a 250 a l'hora. Jo telefonaré, abraçades. No? Fantàstic. O sigui, jo crec que, no, que és això, sí. I el treball que vaig dir, i tot el que feia i com allò portava amb això. Doncs jo crec que això és a les jornades el que d'alguna manera va catalitzar i una humorista, sí. Una creadora com la Núria m'ho explica molt millor que jo. Així que potser un aplaudiment per la Núria. Jo crec que en algun moment arribarà el moment de fer un homenatge a la Núria. Segur que li volem fer a cada dona i tal, però
Sí. M'ha semblat, no, és que, vull dir, també potser era així una mica agafat pels pèls, però és que més enllà era molt amiga meva, vull dir, ens hem seguit veient sempre. Lamentablement ja feia uns anys que, de fet ha mort ara, però ja feia uns anys que l'Alzheimer ja se l'havia endut, és a dir, que per això també ella estava una mica desaparescuda. Ara també se l'ha anat recuperant a les jornades aquestes darreres que van fer, doncs noies que fan dibuixantes i que fan còmics i tot això, l'estan recuperant com realment una precursora, no?, de tot el que s'està fent de la denúncia a través del dibuix. Però jo volia recuperar-la amb els llibres, perquè de fet va ser el que ella va fer. Ella va fer moltíssims dibuixos, va dibuixar pel moviment, va fer molts cartells, molts. Aquí mateix en els cartells hi ha diversos que són d'ella. En aquest vídeo que passa de cartells, almenys hi ha 3 o 4. L'associació de dones periodistes són... també, que em vaig presentar al deganat, també em va fer el cartell. És a dir, va fer molts. Em va fer tants que al final era com que ella ja quasi, saps, ja sentia que jo com que ho tenia esgotat, perquè de fet va ser aleshores com va començar a escriure, primer aquest llibre i després dues novel·les més que té escrites, no? Aleshores, també té molta qualitat, jo us he llegit això perquè venia a cuento, però aquest llibre és divertit. Vull dir, a part de ser un retrat de l'època, és que realment... Petes de riure, jo me l'estava, venia llegint al metro i reia sola. Mireia, si em permeteu, jo recuperaria una mica la pregunta inicial per donar la paraula per invitar Maria Victòria, sí, que està molt callada, molt observadora, clar, que pugui compartir també, i sobretot arrencant una mica del final, que jo era la pregunta següent que tenia pensada per vosaltres, que és què significava en aquell context, en aquell moment, lo personal es político, qué significado para cada una de vosotras y qué significado en el movimiento, ¿no? Intentar reflexionar un poco sobre eso y ver también si eso sigue vigente hoy, si sigue siendo vigente hoy y de qué manera. Entonces igual María Victoria puede arrancar un poco intentando ligar la primera pregunta de qué cambiaron las primeras jornadas catalanas de la dona para ti. Yo en aquel momento, clar, aquí al costat de dues petums, em sento tan petita, sí, perquè jo ja havia començat el moviment feminista a Tarragona en l'any 69, o sigui que més antiga que tu, però... No, no, perquè jo no ho he explicat tot, però bueno, no sé per... Doncs havia cofundat... No, no, està bé, igual. Cofundat una associació de dones per sociabilitzar-les. O sigui, érem una part totes les noies estudiants que estudiàvem en aquell moment a Tarragona, només es podia fer o magisteri o bibliotecària, i amb les noies que treballaven a la tabacalera. Allò no va tenir èxit, perquè en aquell moment hi havia moltes diferències socials i vam fer un parell de revistes. Clar, elles no participaven a les revistes perquè moltes havien deixat d'anar al col·legi a 9 anys o 10 anys, les havien posat a treballar i no va funcionar. En aquell moment, que jo ja havia acabat la carrera, vaig venir a treballar a Barcelona, al carrer Vallafila, al col·legi La Presentació. I vaig fer el meu petit moviment feminista entre les meves alumnes. Jo les meves alumnes, com diuen ara, les comia el coco. Cada dia, jo donava classe de segon de batxiller, tenia nenes de 12 o 13 anys, perquè com que en aquell moment al col·legi les monges no tenien titulació, les nenes estudiaven lliures, ens havíem d'anar a examinar a l'institut fora. Doncs els hi deia, perquè hi havia moltes nenes que feien el batxiller doncs perquè eren benestants i volien... Es començava una mica a que les noies estudiessin, perquè fins aquell moment això d'estudiar les noies, no, les nenes, com a molt, per exemple, en el meu col·legi, com a molt feien secretariat per sortir i treballar en una oficineta fins que es casaven i punto.
Doncs jo, inclús, me'n recordo d'uns pares que la nena era filla única i deien, és que nosotros, senyorita, és hija única, nosotros somos hijos únicos, somos ricos, ¿para qué va a estudiar? I jo els hi vaig dir, ¿y cómo lo saben que toda la vida serán ricos? ¿Y entonces qué harán de su hija única? Doncs efectivament, es van arruïnar. I sort que ella, la Pili, vaig aconseguir que inclús li vaig anar a donar classes particulars a casa seva perquè li costaven molt les matemàtiques i jo anava a classes i li deia a la seva mare, nada, ella que estudia, que estudia. Doncs sortosament això, ella va fer una carrera després perquè algunes d'aquestes alumnes, jo en aquell moment tenia 19 anys i les meves alumnes tenien 12 i 13, eren molt més altes que jo, molt més grans que jo. Anàvem, perquè jo les treia en aquell moment, ja anàvem a concerts, anàvem a cinefòrums, que a les monges no els agradava gens que els portés. Però jo, punxant. I després, quan em vaig casar, que ja vaig venir a viure aquí a les Corts, amb el moviment, perquè en aquell moment hi havia les dones de les Corts que van participar a les jornades. Molt activa amb elles no hi vaig estar, però m'hi vaig ficar a l'associació de veïns, que no tenia vocalia de dones, perquè això de que les associacions de veïns tenien vocalia de dones, no. Tenien dones dintre de l'associació que feien tot. Feien tot, però sempre el president era un senyor. Llavors jo m'hi vaig ficar, però no vaig voler ficar-me a dins de l'associació, sinó vaig fundar una associació de dones de l'associació. Érem independents, no volíem saber res, bueno, ens reuníem a dintre del local de l'associació, però teníem els nostres estatuts i diferents de l'associació i nosaltres, diguéssim, anàvem una mica per lliure. Fèiem els actes propis de l'associació, estàvem integrades, però després fèiem els nostres actes propis. Jo a les jornades només vaig estar un dia. Vaig estar un dia perquè vaig quedar esgarrifada. Jo en aquell moment vaig quedar esgarrifada del moviment i de l'eufòria que hi havia, però jo en aquell moment ja tenia 5 nens. I vaig pensar, sí, de córrer davant de la policia. I em passa alguna cosa que serà dels meus fills. I ho vaig deixar. O sigui, vaig anar el primer dia, vaig estar i després ho vaig deixar. Però amb aquell fervor i amb aquella llavor, doncs ja vaig estar a l'associació de veïns, després vaig participar en el Consell de Dones de les Corts, que en aquell moment, quan es va muntar el Consell de Dones de Barcelona, l'Eulàlia Vintró, en els estatuts, deien que si el districte no tenia com a mínim tres associacions de dones registrades, no podien entrar. Llavors les Corts no tenia cap, perquè jo estava dins, però de l'associació de veïns sí que tenia estatuts, però no hi havia cap més. Llavors en aquell moment la regidora del districte, que era la Teresa Padelló, d'Unió Democràtica, em va dir, escolta'm, hi havia una altra entitat i diu, per què no vas de presidenta? Aquí també, o sigui, vaig ser presidenta simultània a dues entitats i amb les dones de Convergència, que sí que estaven registrades, van muntar les tres. Però jo ja vaig anar d'oient perquè l'Eulàlia em va dir, bueno, de moment tu pots venir d'oient, sense dret a vot, que no calia perquè tampoc es votava res. O sigui, anàvem allà, escoltàvem i punto. Però vaig anar d'oient i quan vam tenir les tres entitats registrades, ja vaig anar i des del moment fins ara que estic de representant, o sigui que soy emèrita. Després, la meva entitat, o sigui, amb l'associació de veïns, el president i la junta majoritàriament d'homes, ens volia confiscar i aviam què feu i que no veniu i vaig dir prou, s'acabó, marxem d'aquí i llavors em vaig separar del nom de Dones del Camp Nou, que se'n deia llavors, i vaig muntar
la mateixa, amb la mateixa antiguitat, perquè vaig anar al registre i amb la mateixa antiguitat vaig muntar l'Associació de Dones a l'Hisenda de Montcada, que vaig anar a demanar permís a l'abadesa de Pedralbes, que em va atendre molt bé i va estar molt contenta de que hi hagués una associació de dones. Per què li vaig posar aquest nom? Doncs vaig posar aquest nom perquè l'Hisenda de Montcada va tenir tots els poders, l'econòmic, el religiós i el polític. I jo penso que les dones el que hem d'aconseguir és això. L'econòmic, si no tenim un poder econòmic, no serem lliures, mai. Si no tenim poder polític, no serem visibles. I el poder religiós també, mira, no, ara no està gaire de moda, però... però també és un poder. I hem d'estar en tots els llocs. Què m'ha semblat... què hem guanyat de llavors aquí? Evidentment, hem guanyat moltes coses que estan en llei, que no vol dir que es compleixin. Jo a les primeres jornades de Granada no vaig anar, però vaig anar a les segones. I que també van ser, te'n recordes? També van ser allà... Sí, ja ho he dit, no van ser la ruptura. Una ruptura total. I què veig? Que hem aconseguit coses, que ens queda molt per aconseguir i que estem retrocedint. Jo per mi penso que estem retrocedint. Sobretot la gent jove. La gent jove la veig com confiada. Estan confiats amb l'amor, estan confiats amb els estudis, que no fan perquè ves, tampoc ho aconseguiré. Jo les nenes de la meva escola, quan vaig estar, que vaig estar molts anys a l'escola pública CER, com amb la... amb la Mercè Otero, sempre dèiem, hem d'aconseguir el domini del centre del pati. Mentre les nenes no dominin el centre del pati, no dominaran el món. I jo a les meves nenes els deia, escolteu, res d'estar parlant de cosetes aquí, jugueu a futbol. Si jugueu a futbol, després us serà molt fàcil ser enginyeres. Però si esteu aquí parlant xuxuxuxu, criticant, no sereu mai res. Per què? Són petits passos. I ara no, jo veig que estan amb la tonteria aquesta del mòbil, que si te controlo, que si on vas, que si vens, que si què fas. I em sap molt de greu perquè moltes dones s'han deixat la pell, jo no, però moltes, i aquí tinc dos exemples, s'hi han deixat la pell perquè no retrocedim. Sobretot aquí hi ha poca gent jove, però... com a mares i com a àvies, hem de tornar a aixecar, que juguin a la meitat del pati, que siguin enginyers, que treballin i que no pensin que... perquè és una altra cosa que també estic veient, que volen ser les mares extraordinàries. No tenim per què ser mares extraordinàries. No, ser mares i punt, com eren pares i punt. Jo me'n recordo, un dia, una anècdota, perdoneu, que a mi no m'ha agradat faltar a l'escola i he fet poquíssimes faltes. I tenia una visita amb un dentista aquí del barri i el meu fill, que tenia 14 anys, me va dir, ja la portaré jo, mamà, a la Lili. I la va portar a fer una revisió, res de treure dents ni res. I el senyor li va dir, nens, que no teniu mare. O sigui, que el pare no hi comptava, només comptava la mare. I el meu fill va dir, sí, però treballa. Ja no va dir res, ja no els vaig portar mai més aquell senyor, ni tornat a anar. Però és això, i ara hi ha com una febró i estem fent uns nens dèspotes, uns nens que... estan maltractant a les mares i a les àvies, perquè és una altra de les reivindicacions que jo ara, com que ja em toca, de les àvies, que no es parla de... en els moviments feministes es parla poc d'aquest assetjament que estem sofrint
m'hi poso, que no és el meu cas, però m'hi poso com tothom, com àvia, les persones grans, les àvies que tenim més malalties perquè hem treballat amb la cosa pesada, avorrida i monòtona de l'hogar, que som més pobres, que estem més soles i que ens fan, com ho diria jo, un xantatge emocional. Si no vens, em deia una amiga, és que jo si no hi vaig, després no em parlen. Què és això? No, no, i no diem no, no, perquè jo, que he fet moltes coses d'aquestes, soc del Consell de la Gent Gran d'aquí, he anat als congressos de la gent gran, i quan la gent gran està en gran comitè, ho diu, en petit comitè no, no s'atreveixen. Per què? Perquè tenen por i perquè els hi fa vergonya. I això també ho hem de tractar. És un altre dels temes del feminisme que per mi és molt punyent, potser perquè em toca, per edat, i perquè veig que aquesta cosa que teníem i aquesta lluita que hem tingut de joves per fer un món millor per les dones, no estem recollint els beneficis que deuríem per l'esforç i per el treball que sobretot elles han fet. Yo creo que tal vez la intervención de Victoria, de María Victoria, refuerza la idea de que tal vez la reflexión sobre que lo personal es político, tal vez podríamos reflexionar un poco más qué fue entonces, pero también qué vigencia tiene hoy día este lema de lo personal es político, si sigue siendo todavía una clave del movimiento feminista en estos momentos. Invitaría también a vosotras, ¿no?, a la gente del público, para que continuáramos reflexionando sobre esta cuestión que he lanzado antes en la mesa y que Mireia ha empezado a contestar y Montse había contestado antes, y que ahora María Victoria, un poco con estos ejemplos más recientes de las mujeres, digamos, del ser abuela hoy, que es una cuestión, digamos, personal, que es curioso porque como abuela también, cuando todo el mundo habla de esto, dice, en mi caso no es así, sí. Pero, sí. Pero las abuelas están explotadas, ¿no? Es curioso porque todas decimos esto, no, en mi caso no, porque yo disfruto mucho, sí. Pero en realidad las abuelas en general estamos explotadas. Sería también interesante, sí. Reflexionar, sí. Sobre esto, ¿no? Sí, sí, sí. Pero bueno, lanzo un poco la mesa abriendo a la intervención del público. ¿Lo personal es político significó algo y qué significó en los años 70? ¿Qué ha significado desde entonces y qué significado pensáis que puede tener hoy, si tiene alguno, digamos, dentro de lo que es el movimiento feminista y los movimientos políticos hoy? Tal vez podemos dar la sí, palabra sí, a ellas sería interesante, y luego retomamos sí, la pregunta sí, desde sí, la sí, mesa. Y hay una palabra. Sí. Sí. El micrófono, por sí. Favor. Yo quería hablar de l'alcaldessa de Barcelona. Per ser dona, jo crec que és per això. Se li critica moltes coses i no és així. Vale? Vull dir, sempre. Així com el contacte així són les dones. Que l'alcaldessa se li critica moltes coses. Això és dintre dins dels esquemes habituals, sí. No? És a dir, que aquest tabú encara no l'hem trencat. Jo volia recordar que hi havia també algunes, una altra paraula... Sí, algunes de les conclusions només, sí. De les que... Per això dic que de lo personal és polític, que la Mireia abans deia que la gran discussió va ser quan vam enfrontar les qüestions relatives a la sexualitat, sobretot el dret al propi cos, la planificació familiar, l'avortament i el divorci. Sí. Aquests van ser els plats forts de les discussions. Eh? I que, per tant, sortíem d'un aspecte personal, el convertim en un aspecte grupal i, finalment, en un aspecte polític, que és el que nosaltres volíem i exigíem
com que ja veiem la transició davant del nas, que els polítics, pràcticament tots homes, que es veia que ocuparien un silló en el Congrés dels Diputats de Madrid, portessin aquestes reivindicacions claríssimament. Ah, Carme Alemany, no? Havia demanat la paraula. Jo volia afegir, sobretot, un punt que no heu dit i m'ha estranyat que la Montserrat no ho assenyalés, la gran incidència que va tenir les jornades, les primeres jornades a la premsa, que va ser això que ho va donar a conèixer. I tant, i tant. Jo, per exemple, no m'hagués enterat, perquè jo venia d'un altre món. O sigui, jo l'any 62 vaig marxar a estudiar a París, vaig viure el 68 i vaig arribar aquí el 69. I aleshores per mi el feminisme ja era evident. I el veure el 76 vaig venir una mica de curiositat. O sigui, ah, mira, perquè jo ja havia format també el meu grup feminista, el meu barri de Sants, etc. Amb les llibertàries, perquè jo era d'aquesta tendència. I els contactes amb les dones de Dones Lliures, doncs jo els havia tingut a través de Toulouse quan estava a París i de més. O sigui que ja venia amb tot un bagatge anterior, eh? Però sí que tenia ganes de saber què passava, perquè jo ja vivia d'una altra manera, també diferent del que vivia la gent normal, diríem, eh? Les dones normals, en certa manera. I la dictadura, evidentment, jo vaig venir aquí per un compromís polític. Si no, m'hagués quedat segurament fora. Però em havia compromès a venir a Barcelona, doncs, bueno, amb un grup obrer i de més, perquè, bueno, era la meva ideologia. I també amb el que hi havia d'anarquisme, que encara continuava. El que passa que no sortia fora. Aleshores, però que el personal és polític, per mi és la força del moviment feminista avui i aleshores. O sigui, el moviment feminista ens ha transformat. Ens ha transformat i tenim aquesta mirada de les ulleres violeta, que diem, no? I que les nostres filles no han sigut militants, és veritat. Però jo no puc dir que no és feminista la meva filla, per exemple. No puc dir. O sigui, que té una relació. Ella treballa a la universitat en un altre país, però és igual. La relació que té amb les noies, o sigui, és feminista. Yeah. O sigui, la relació que situa ella amb el món totalment masculí, perquè és un món masculí on ell es mou, és una altra. O sigui, no es deixa trepitjar. En les relacions que establen a nivell de parella tampoc tenen res a veure si no fos d'una mare feminista darrere. O sigui, i per altra banda no estic d'acord tampoc amb això que dieu que hi ha un buit. Jo crec que hi ha un buit, efectivament, no diem, que ho he dit, nostres filles. Que ho he dit ella, eh? Sí. De les nostres filles. Jo penso. Però jo crec que hi ha una renovació total avui des de les joves. O sigui, les manifestacions del 8 de març, hi ha més noies joves que la nostra edat. O sigui, hi ha un tornar, realment, perquè, doncs, jo crec que l'escola mixta, aquesta és la meva opinió també, l'escola mixta ha dissimulat les diferències perquè hi havia poques mestres com tu. Eh? I, a més, les que han arribat després, o sigui, no tenen consciència d'educadores, volen ser professores. I aquí està, i la divisió en què els estudiants han marxat als 12 anys per anar a l'institut, amb gent que no vol ser educador, doncs, o educadores, em sembla molt greu. Aleshores, què passa? A l'escola no se n'adonen del que passa. Eh? Arriben a la universitat, o a l'escola professional i, bueno, comencen a adonar-se'n una mica. Hi ha les que no es deixen estirar el tanga, perquè això és el que passa, els profes que no volen veure res de tot això, de l'assetjament sexual a les escoles secundàries, però quan arriben que el mercat de treball ja no és el que s'imaginaven, aquí es pren la consciència.
i quan fan parella ja no ho diguem, i quan comencen a tenir fills ja no en parlem. O sigui que la consciència jo crec que ve més tard, en certa manera. I també nosaltres, jo no parlo per mi, jo no parlo per mi, però jo crec que també nosaltres, la meva generació, jo feia part d'un altre món, però la meva generació vam prendre molta consciència al tenir fills. I cada vegada, jo crec que les generacions prenen consciència de la dominació, de l'explotació, d'aquest treball que no saps com combinar i que tot arreu estàs al 50%, però que no arribes a estar mai enlloc, a partir del moment que tenen fills. Mentrestant es dissimula, perquè com que hi ha algo correctamente político, aparentment sembla que la societat hagi canviat. I finalment les relacions home-dona de dominació continuen exactament igual. Ets una mica, ets una mica optimista. Hi havia més paraules a la, a la sala abans de tornar. No, bueno, tornem doncs. No, si hi ha paraules. No sé. Hi havia una paraula? No? Em sembla. Sí. Volia saber quins van ser els partits polítics que van agafar en els seus programes els postulats que vosaltres traieu en aquestes jornades, per exemple. Perdona? Quins partits polítics van agafar? Sí, els partits polítics que van posar en els seus programes els postulats que vosaltres defensàveu. En aquell moment. Veure, en aquells moments per compromís, no, pràcticament. En aquell moment. En aquell moment, pràcticament, jo crec que algú d'una manera o altra es van comprometre, d'una manera o altra, el que passa que la política més immediata passava pel canvi de la dictadura a la democràcia i que per tant això va anar a veure, la primera llei que es va aconseguir, si no ho recordo malament, va ser la del divorci. Sí, va ser la del divorci. Sí. I va trigar uns quants anys. No és que no ho portessin els seus programes, si ho van assumir, però el que sol passar, el de les dones passa sempre en un segon terme, és a dir, com que no és per ells, no és una necessitat estricta ni que representi canvis estructurals per ells, doncs... Sí, que representava canvis. Mireia, no, per ells. Sembla que aquí hi ha una manera diferent de veure. Mira, recollir no han recollit mai, perquè si tu mires el que eren les conclusions de les jornades, és a dir, s'han recollit algunes coses. Sí. Però moltes altres no s'han recollit. Jo anava a dir, això del personal és polític segueix, però una mica potser ho hem transformat quan diem que la política és, o hauria de ser, la política de les dones. I jo us he volgut llegir aquest tros, bueno, per recordar la Núria, però perquè em sembla que està una mica ficat tot, és a dir, és a través del que ens diuen com ens enreden després. Sí. És a dir, i que hi ha la part de la sexualitat i de les relacions home-dona, primer els nois i les noies, etc. Però després hi ha tota la feina amagada que fem les dones. Quan diem les dones, sostenim el món. Sí. I fer tot això visible. Portar tot això al terreny, que tot això es tingui en compte. No es té en compte, o es té en compte mínimament. Ah. És a dir, i aleshores és que vagis mirant els... I sort, clar que hi ha moltes noies que se n'adonen de com va tot això i que voldrien canviar, però també és cert que hi ha moltes pressions i que hi ha moltes coses. Ara, han canviat coses. I tant si han canviat coses, perquè hi ha coses que en aquell moment no es reconeixien. Per exemple, jo vaig fer la ponència de Dona i Treball per les jornades, i aleshores ens parlava molt amb dones de sindicats i amb advocades laboralistes i tot això. Per exemple, una cosa com l'assetjament sexual en el lloc de treball, deien que no existia, perquè no es podia dir que entre obrers i obreres
podia haver una cosa, podien haver-hi diferències, tots som companys i tots estem explotats i tots lluitem junts. Ho dic com un exemple de coses. Aleshores, clar que hi ha moltes coses, hem avançat molt en reconèixer moltes coses, però el que passa és que ens segueix faltant molt perquè no hem donat la volta a realment, és a dir, realment el sistema segueix funcionant d'aquesta manera, les dones segueixen cobrant molt menys, segueixen treballant moltes més hores si comptem totes les feines que fan, és a dir, que això d'aquesta carta que deixa aquesta senyora fa riure molt, però resulta que és la veritat del que passa i totes aquestes coses, aquesta mano invisible que fa que tot funcioni, si no existís, segueix sent, i que tot va pensat, no? A mi m'agradava, no? Perquè aquí vivia a través de l'humor i tot això, però que tot va pensat, no? És que hi ha un aquí dalt que s'ho ha pensat, però que és un sistema que funciona d'aquesta manera. És a dir, tot va lligat, no és una coseta que canviem una coseta aquí i ara necessitem una quota i ara a veure si hi ha quatre dones més allà i no sé què. Això ajuda, visibilitza, però si no fem una volta sencera i canviem les relacions. No canviarà. Tenim una persona que vol intervenir. Dos volia fer. Un, que em sembla que està a Montserrat. Sí, sisplau. A veure. Sí. Ara se sent més? Bé, doncs em sembla que està a Montserrat, que has dit que potser una de les primeres fites en política va ser la llei del divorci. Jo no sé si va ser abans, quan es va abolir la pena d'adulteri, o sigui que la dona podia anar, una dona adúltera anava a la presó. Sí, recorda que hi va haver una manifestació multitudinària aquí a Barcelona, sortint tothom amb un rètol, dient jo també sóc adúltera. I després una cosa que és un comentari personal, jo l'any que es van fer les jornades, aquella època estava dedicada completament a la família, tenia les criatures petites i així. I una de les coses que em va fer despertar potser el meu feminisme va ser un any, jo anava amb una de les meves filles que devia tenir uns 6 o 7 anys, no sé per què havíem anat al centre de Barcelona el 8 de març i vam coincidir amb la manifestació del dia que aleshores es deia de la dona treballadora. Sí. I em va dir, mama, tu en aquesta manifestació no hi podries anar. I jo dic, per què? Diu, perquè tu no treballes. I aleshores li vaig dir, ah, no. Dic, bueno, dic, llavors a partir de demà us fareu vosaltres el dinar, buscareu algú que us porti a l'escola, així. I aleshores doncs vaig pensar que això em va fer pensar. I moltes vegades després li he dit, te'n recordes quan em vas dir allò? Que és una veritat aquesta. I mentre no es consideri el treball... Hi havia alguna persona aquí davant també que volia... Jo volia fer una petita pausa, una petita intervenció. Amb això que dieu de la llibertat de les dones hem estat sempre molt coaccionades, jo això, i ho he viscut a la meva família. La meva mare potser va ser de les primeres dones que es va separar l'any 1970, i aleshores l'advocat ens va dir una cosa molt clara, ens va dir, senyora, el seu marit té relació amb alguna altra dona? I la meva mare li va dir no. Diu, doncs, miri, a l'Espanya d'en Franco, que en aquell moment vivia en Franco, l'únic tema que prevaleix és el tema de la bragueta. La meva mare va perdre la separació al cap de 2 anys. Vam estar a punt de marxar a l'estranger, perquè, esclar, si el meu pare hagués obligat a tornar, hi havia el meu germà, que tenia 17 anys i hagués hagut d'anar amb ell. Jo en tenia 22 i no podia fer res. Però la meva mare l'hagués pogut tornar, segons la llei, la policia la podia obligar a retornar a l'hogar conjugal. Això jo ho vaig trobar tan fort i tan horrorós, que això és una cosa que a mi m'ha quedat sempre molt gravada. El meu pare no va exercir aquest dret perquè jo vaig anar a parlar amb ell, i bueno, en fi. Però vull dir, la meva mare hagués sigut obligada a retornar. Aleshores, en fi, això és una cosa horrorosa.
I clar, i no crec que avui dia sí, hi ha molta llibertat, però considero que, per exemple, com parlava aquí una senyora, les feines domèstiques encara les continua fent la dona amb l'agravant que avui dia la dona treballa. Vol dir que les dones, perquè jo tinc la meva neboda, per exemple, que treballa i fa les coses de la casa i les criatures, i bueno, però és que aquí hem de començar a mentalitzar a les criatures des de l'escola i els nens se'ls ha d'educar des de que tenen 3 o 4 anys, perquè si no, no ens en sortirem. Els nens se'ls ha de dir que són una persona abans que un home i que, aquestes persones han de viure i han de viure amb una altra persona que serà d'un altre sexe, però que l'ha de respectar i han de tenir els mateixos drets i les mateixes obligacions. I mentre no es faci això des de les escoles amb criatures molt petites, jo penso que no ens en sortirem. És, perdoni, és la meva opinió. Oh, no. Allà darrere... sembla que compartida, sembla que, em sembla que és una opinió compartida. Sí. Perdoneu, però a darrere si permeteu, hi havia una persona que... M'agradaria remarcar una cosa important que no hem aconseguit encara ara i que crec que el moviment feminista ens hi hauríem d'implicar una miqueta més, i per això torno a fer referència de que el personal és polític o el polític és personal, la violència de gènere. Mentre no s'assumeixi des de l'Estat que la violència contra les dones és un assassinat tant o més pitjor que el que ha passat durant aquests últims anys al País Basc, la violència de gènere no s'acabarà mai. I aquesta és una assignatura pendent que tenim tothom, especialment els polítics. Però és que he de sortir a les portes dels ajuntaments a fer un minut de silenci, no porta enlloc. No porten lloc, no porten lloc, no porten lloc. Por lo que hemos estado hablando, ¿no?, en los últimos minutos, en realidad una de las conclusiones posibles sería que el lema "lo personal es político" tal vez comenzó en los años 60 o 70 a definir una fase del movimiento feminista diferente, pero que esa fase no ha concluido todavía, y que hoy día el lema de "lo personal es político" sigue siendo una clave fundamental del movimiento feminista, y seguramente se ha reforzado esa idea porque las reivindicaciones posiblemente de carácter político, de acceso a los derechos civiles, a los derechos políticos, a los derechos económicos, probablemente han avanzado con muchísima rapidez. Pero sin embargo, todo lo que tiene que ver con la vida personal, el cuidado de las personas, el trabajo doméstico, la relación con la pareja, la violencia, el acoso sexual en el trabajo, pero también dentro de la familia, sigue siendo un problema fundamental, ¿no? Importante. No sé si las jóvenes feministas o el movimiento feminista de las generaciones jóvenes lo seguiría formulando en estos términos, pero probablemente en el movimiento feminista estas siguen siendo reivindicaciones muy importantes, o sea que estamos dentro todavía. Estamos en la lluita. Hablando el otro día con Corcat, con... Hablando... Ah, allí detrás. Hola. La palabra. Bueno, yo quería preguntar sobre los movimientos lesbians en les jornades. Voleu explicar, bueno, si podeu explicar-nos una miqueta com va anar i quina actuació van tindre, repercussions i tal. Gràcies. Haveu sentit? Sí. Vols dir el moviment de lesbianes a les jornades? En les jornades. A les jornades. Jo crec que en aquell moment no hi havia cap... No hi havia cap col·lectiu. En aquell moment no hi havia cap grup constituït específicament com a tal. El que hi havia era el col·lectiu feminista, que d'alguna manera el que deia és que les dones havien d'actuar políticament, només les dones totes juntes, i que d'alguna manera la contradicció principal era la contradicció home-dona.
en aquest moviment, evidentment, hi havia dones que clar, que evidentment, perquè es reivindicava, primera, com que es reivindicava una sexualitat lliure, evidentment també, que les dones tenen. I també va haver, durant molts anys, molt fortament un moviment de dir que les dones només s'haurien de relacionar amb dones. Vull dir, va haver un moviment important, que sabeu que una mica el tenim personalitzat, amb la Grete Lehmann com una, sí, com una figura, no?, emblemàtica, però que eren feministes separatistes, i aleshores elles imaginaven una societat només de dones, i que les dones relacionessin només amb dones, no? Sí, jo diria... Lesbianisme com a opció política. Espera. Com a opció política, sí, exacte. Molt bé, Carme, gràcies. Era això. Sí, o sigui, sí. I en certa manera, això va ser el que ens va dividir a les independents. O sigui, aquesta posició tan radical de lesbianisme. O sigui, les últimes jornades de... A veure, jo que vinc de les independents, de no la doble militància i de la llibertat dels moviments socials, que a mi em sembla que les coses a nivell polític es canvien des dels moviments socials i els obliga, en certa manera, a reconèixer. I el moviment feminista, en certa manera, tot el que s'ha aconseguit és perquè també el moviment feminista estava baix denunciant i tenint unes posicions clares, i aleshores arriba a dalt perquè no tenen altre remei. I aleshores, jo vull dir... No oblidem la pregunta que nos han hecho, ¿eh? No nos oblidem de la pregunta que nos han hecho, que jo crec que hi ha que estar. Però en quant a lesbianes, sí que hi va haver... o sigui, els grups de lesbianes van sortir més tard. I dintre de les independents hi havia la Grete Lehmann, que m'ha sabut greu que no l'haguem anomenada, perquè tampoc ja no hi és, i que és una persona que va tenir una incidència molt forta dintre del moviment feminista. I ella, la seva posició era el lesbianisme com a opció política. Sí, però que en el moment de les jornades la Grete va tenir un protagonisme important, però no hi havia cap grup organitzat en aquest sentit. La Greta no, i jo... Jo volia preguntar que l'Antònia potser... Quan es va crear el grup de lesbianes feministes, Antònia? El 86. El 86. Sí, 10 anys després, eh? Sí. Té la paraula ella, que té el micròfon a mà. Volies prendre la paraula, no? Antònia? Sí, sí, sí. Perquè per recordar que... parlant d'això del que el que és personal és polític, les dificultats que vam tenir durant molts anys les dones lesbianes de poder-nos manifestar com a tals, i com el fet de poder dir en veu alta som lesbianes era realment un acte polític de reivindicació dels nostres cossos, dels nostres plaers, de la nostra llibertat, de trencar el tabú de la heterosexualitat obligatòria, cosa que aquesta obligatorietat se'ns escapa encara quan parlem, no? Diem, sí. Perquè aquestes fills o fills nostres trobaran i citem una parella del sexe contrari, no? No diem, bueno, tindran nòvio o nòvia, no fem aquesta distinció. Si jo parlo del meu fill, potser hauria de dir trobarà una nòvia, no? Vull dir, això encara ho tenim molt incorporat, i moltes vegades les dones que som lesbianes, tot i havent algunes des de sempre, altres que ens hem incorporat al gremi, de fer una mica d'empassar saliva, de dir bé, o potser no, potser pot tenir relacions amb algú, tal, però encara a nivell global, social, del parlar espontani, encara hi ha aquesta moda. I bé, només volia dir això, que sí, que el personal és polític i molt polític moltes vegades. Passo. Sí, també tenen... Vale. No, per centrar-ho una mica, farà... Espera, vaig a...
No, per situar una mica, crec que no va ser fins als 80 que es va despenalitzar la sexualitat al nostre país, fins als 90 no es va treure del catàleg de malalties. Per tant, sortir de l'armari no era com dir soc feminista o soc una dona i vull lluitar pels meus drets, sinó que hi havia tota una repercussió legal molt forta. La primera manifestació, que va ser pseudoclandestina, tot i que es va fer enmig de les Rambles, va ser el 77, aquest any farà 40 anys, que ho va fer el Front de Lliurement Gai de Catalunya i al cap d'uns anys ja s'hi va incorporar el col·lectiu de dones lesbianes, vull dir que va anar avançant, però òbviament si no pots dir-ho perquè et porten a la presó, doncs segurament no es deia tant. I va haver-hi molt d'enfrontament amb el moviment feminista en alguns moments determinats, no sé, més o menys la relació, però sí que, clar, el fet que hi hagués una part de les dones que s'identifiquessin com a lesbianes dificultava molt una sèrie de reivindicacions pel moviment perquè les posava contra les cordes en un sistema doncs, policial que hi havia en aquell moment. Per tant, no és tan lineal, no ha anat tan conjuntament el moviment feminista i el moviment de dones lesbianes o persones o dones bisexuals perquè bueno, hi havia una complicació més de fons d'això. I res, encomanar-vos que participeu de la manifestació dels 40 anys de la primera manifestació LGTB que es farà l'1 de juliol d'aquest any i farà el recorregut de les Rambles també, com la històrica. No sé si voleu afegir alguna cosa. No, de totes maneres, parlant també, parlant amb les estudiants i parlant aquests dies també preparant les diferents taules, hi havia algunes persones que deien i també això l'hem pogut constatar a la universitat també, a vegades amb les joves de primer o de segon, que efectivament, i amb la Carme parlàvem, no? De que encara avui que una persona es defineixi com a feminista sigue siendo algo bastante extraordinario. Nos puede parecer que no, a lo mejor a las que estamos aquí, ¿no? Pero en general sí que es verdad que cuando alguien se define como de izquierdas se entiende como algo todavía muy progresista, pero cuando alguien se define como feminista hay siempre una sospecha, ¿no? Exactamente qué hay detrás de alguien que se define como feminista, qué nos está diciendo, ¿no? Yo creo que la identificación a veces es muy difícil según en qué sectores y qué edades se tiene. Es más difícil definirse como feminista que definirse como de izquierdas. Parece que siempre hay, ¿no?, una nube de sospecha, ¿no? ¿De qué intereses me está hablando y está a mi lado o está en contra de mí? O, es decir, llegar a considerar que el feminismo es una forma de entender el mundo que efectivamente tiene como prioridad la atención a los intereses de las mujeres, pero que también aspira a construir una vida mejor para todos y para todas, es algo que no hemos conseguido, seguramente, hacer extensivo a sectores amplios sí. De la población, ¿no? Y esto es digamos, probablemente una de las batallas pendientes, ¿no? La legitimación del feminismo como una opción política y como una clave política de organizar nuestra sociedad, que pasa por la libertad sexual, entre otras cosas, y por compartir el trabajo y por cambiar la forma de trabajar y por poner la vida en el centro de las preocupaciones políticas, ¿no? Estic absolutament d'acord amb tu. Totalment. I quan has llegit això de la Núria Pompeia, m'has fet recordar que amb motiu de la seva mort vaig fer un petit comentari en l'Independent i vaig repescar una frase seva molt important, que deia o et rebel·les o et resignes. I crec que no ens hem de resignar. Sí, d'acord. Per tant, hem d'anar encara lluitant. Ah, hi ha una paraula encara. Aquí a la segona fila podeu portar el micro, sisplau. En segon
segons les intervencions que s'han fet, veig que el fet social de la història en general és que potser el món que vivim durant segles i mil·lennis ha sigut patriarcal, però el que sí és cert, el que genera la continuïtat dels costums i dels modes de viure és de la dona. La dona és la que educa els fills i per tant és la portadora d'una sèrie de principis i de valors que es fa dins de la família, educant els fills i les filles de cara al futur. Això ho diem sempre, per exemple, de la Índia. És que les dones a la Índia s'haurien de canviar per poder canviar l'Índia i tota la Índia i tots els problemes que hi ha allà. Per això que aquí hi ha hagut intervencions dient és que des de l'escola s'ha de fer això i s'ha de fer l'altre. Però és que quan arriben a l'escola ja tenen 3 anys. I amb 3 anys ja poden haver pres molts hàbits i moltes formes de fer i d'actuar, no en relatiu a saber-se, jo què sé, saludar els grans i mantenir la conversa amb els grans, el que sigui, coses d'aquestes de parvulari de normal, sinó de relacions entre els germans i de relacions de les feines de la casa. És a dir que si nosaltres, jo no tinc família ni tinc filles, però sí que he sigut professora durant molts anys i veus que a una escola de secundària les joves de 15 o 16 anys estan tan en, com si diguéssim, com quan nosaltres teníem 14 o 15 anys, igual, ennubilades amb els nois, que no els hi veuen cap defecte. És que és fortíssim. He tingut alumnes que m'han fet treballs. És que jo vull fer el feminisme, i vull fer això, i vull fer l'altre. I veus que ho estudien, fan bé el treball, però no s'hi senten implicades. És una cosa del passat, del segle XVIII, de la Revolució Francesa, del segle XIX, les sufragets. Tot això ells s'ho estudien i ho veuen claríssim, però la vida diària de la relació amb els pares i amb els germans no la tenen gens. I els anuncis que feien, per exemple, fa uns anys a la ràdio que deia, ens han dit, hem anat a veure, ens han fet una ecografia del nou nen que tindrem, nova criatura que tindrem, i el metge m'ha dit, miri, vostè està bé, però tindrà difícil la vida per endavant i possiblement potser perdrà la vida. I llavors la mare, els pares, tothom preocupadíssim. I al final és que tindran una nena. És fortíssim. El mateix ginecòleg els era com una mena d'estratègia, de manera de fer l'anunci per lligar. Però en realitat, doncs, jo explicava aquest anunci, o aquesta, diríem, aquesta forma d'explicar defensa de les nenes a la classe i no entenien, no ho entenien, en el sentit de com els pares rebien l'avís del ginecòleg pensant que la criatura que esperaven tindria una malaltia fortíssima i la malaltia de la qual el ginecòleg deia que el futur era incert era només perquè era una nena. I que el futur de les nenes doncs és incert i poden morir a mans dels marits i poden... és una cosa una mica increïble, no? Bé, jo l'experiència que he tingut és que la joventut que puja siguin bons, o sigui, de fa 10 anys, no dic d'ara, de fa 10 anys, que les nenes aquelles, per una que hi ha, 30, passen olímpicament i continuarà tot igual com ara. Diferències socials molt fortes, molt de segle... de gènere molt fortes. Antònia? Bueno, aquí davant hi ha una altra paraula. Si no hi ha cap pregunta més, sí, perquè són tres. Amb aquesta paraula i, en tot cas, alguna resposta o alguna paraula final de la taula, tancaríem la sessió. Bona nit. Jo volia conèixer la vostra opinió, perquè aquí hi ha un anunciat que no sé, estarà posat per algú. No se sent. No, ja, no sé si menjar-me'l o què. Està tancat? Està obert? Me'l menjaré. Sí. Val.
Aquest cartell que s'ha posat aquí, la dona en la publicitat, què n'opineu del mal que fa tot això? Perquè no s'ha canviat res. Recordeu-vos-en dels anuncis dels anys 50 que ens arribaven aquí a Espanya, a Catalunya. No hi ha tants canvis amb la publicitat actual que rebem d'un medi immediat com és la televisió. Això fa mal als joves. Bueno, com a objecte, com a manera de com s'ha de comportar, allò que tu deies de les mares, de les supermares, guaiteu els anuncis de televisió de les mares amb els bebès. Molt interessant. Vull dir, sí que hi ha una regressió, jo sí que opino que n'hi ha, i sobretot amb la gent jove. És el que deia aquesta senyora fa un moment. La vida social de la joventut de 15 anys, 13, 14, 15 anys en endavant, la majoria, parlo en general, no especifico, però molta culpa la té la publicitat. Home, es podria fer un estudi diari de les coses inconvenients per nosaltres a la televisió, i tot això ho capten diàriament el jovent. Bueno, jo a l'avantguàrdia miro cada dia els punts aquells verds i vermells. Sí. I un any per al Dia de la Dona vaig escriure una carta a l'avantguàrdia dient el percentatge de dones que sortien. No hi ha punts vermells ni verds, sinó de dones. I li vaig dir al director que m'agradaria que sortissin ni que fossin amb el punt vermell, que no m'importava que sortissin amb el punt vermell, però que sortissin. Li vaig posar el percentatge de tot l'estudi que havia fet jo, no sé, durant 2 mesos, no me'n recordo. Doncs la carta me la van publicar, això sí, però totalment manipulada. Això a l'avantguàrdia. Bé, jo, per la meva experiència personal en els mitjans de comunicació, s'ha treballat molt aquesta qüestió del sexisme en els mitjans de comunicació, i hi ha observatoris que segueixen justament la qüestió de la publicitat. Però és que és molt complicat, perquè és un negoci. Fixeu-vos, ja que parla de l'avantguàrdia, una anècdota de fa una pila d'anys. Va haver-hi una protesta a l'avantguàrdia per les pàgines de contactes. Sí. Important. I el conte de Godó va dir, ah, doncs potser que ho traiem això. I les seves germanes el van anar a trobar i van dir, això representa tants milions a l'any. Diu, ah, doncs així deixem-ho estar. Bueno, això ho va dir el Trias quan li van dir que la Televisió Barcelona a la nit fa aquells programes fastigosos de cites que surten despullades i tot això, i vaig dir, ah, bueno, això s'hauria de revisar, eh? No veig que s'hagi revisat. Clar, quan els hi tires a la cara, els hi fa vergonya, i llavors sí, és el que dèiem, que s'han fet moltes lleis, però quantes es compleixen? Doncs és el mateix. Se fan lleis, però si no es compleixen, doncs per mi estem igual a l'edat mitjana. Perquè de totes aquestes coses que es van dir, d'aquests plantejaments, els 5 punts, doncs tenim la llei de l'avortament, que cada vegada la volen restringir més, tenim la llei del divorci, tenim la llei de la coeducació, que va ser molt important també, però també la coeducació, si comencen a ficar-se els de l'Opus, també ens la trauran, perquè ells, com que no fan coeducació, doncs... Són aquestes coses que tu deies que ho veus bé, jo sóc pessimista, perquè jo penso que aquelles persones que veuen el got mig ple es relaxen. Mira, està mig ple, no? En canvi, les que la veiem mig buit, pensem, no, això s'ha d'omplir, hem d'anar cap amunt. Estem més amatents a lluitar, i per això sempre jo, les meves filles, els meus fills són molt més feministes que les meves filles. Per exemple, el meu fill gran, que és filòsof,
potser perquè és filòsof i deu pensar més i li surt fum, doncs... Una de les claus és pensar. Clar, doncs per això. Pensar. La gent avui no pensa. Aquest és el problema. Bueno, Jo que penso que la Carme quan deia que era optimista en el sentit de no tot està perdut, sinó que és veritat que hi ha moltes noies joves. Justament en el moviment de dones hem viscut uns anys en què semblava que ja, clar, perquè s'havien aconseguit molts drets formals i moltes coses, i aleshores semblava, i en canvi ara sí que ens veiem amb dones joves, molt joves, mira, com la Inés. I que en canvi sí que tenen moltes ganes i sí que a més amb una visió molt, molt trencadora, perquè la veritat és que, clar, el que hem viscut és que una cosa que diu una amiga meva, que el reformisme té un límit. És a dir, un sistema es pot reformar una mica, es poden millorar una sèrie de coses, però arriba un moment que o ho gires tot completament o la cosa no funciona, o apareix d'una altra forma. És a dir, doncs potser abans hi havia molta repressió sexual, ara hi ha molta llibertat, però en canvi la dominació i la desigualtat segueix existint igualment, no? Sota unes altres formes, per dir un exemple. Vull dir, jo que diria que és això, que hem tingut hem reformat moltes coses, però clar, la revolució feminista encara no està per fer. Bueno, con este horizonte de una revolución feminista por hacer, me parece que es una buena manera de cerrar. Pero yo diría también que, como historiadora que soy, creo que cuando hacemos estas afirmaciones, y yo entiendo lo que se quiere transmitir, de que estamos igual que en la Edad Media, yo creo que hacemos un flaco favor a nuestra propia causa, porque si vemos históricamente la evolución, yo creo que hemos ganado muchas cosas, hemos avanzado en muchas cosas y continúan muchos problemas pendientes. Y el cambio no es fácil, el cambio es muy lento. Yo creo que en la historia hay muchas más continuidades que cambios y hay fases también de regresión, pero lo que hace falta es afirmar, ¿no?, un poco la actualidad del movimiento feminista, la necesidad del movimiento feminista, la necesidad de seguir siendo presentes en la política, presentes en el trabajo, presentes en los medios de comunicación, intentando que estos momentos de crisis se resuelvan de una manera positiva para todas, ¿no? Pero yo sí que suelo ver el vaso más bien medio lleno. Bueno, muchas gracias a todas por venir. Os invito a que sigáis este proyecto en otras sesiones y también tal vez en otros distritos, escuchando a otras miembros del movimiento feminista, y sobre todo espero que se resuelva el tema de los folletos y de los libros pronto, y que tengáis un momento para pasaros por aquí a recogerlo. Yo creo que es interesante que podamos contar con vuestra presencia y ver vuestras caras en otros momentos. Muchas gracias a todas por venir y a las miembros de la mesa.